L'acte té lloc el dia abans de la planta de la falla i es considera l'anunci que les falles arriben. Per això concentra un gran nombre de fallers. Es realitzen des de fa molts anys a les torres de Serrat de València, considerades la porta de la ciutat. Però nosaltres la realitzem al centre de la classe, per classe. La fallera major emet un discurs d'exaltació a l'estil faller en què convida a tots els aliments i a tot el món a la festa de les falles i l'acostuma a acabar amb la frase. Als farraginers i als farragineres, fallers i falleres, visquen les falles i visca el farragí. Recordar-vos que si demà plou no cremarem la falla. Aleshores ho ajornarem tot per al compriment del 26 de març.